Hola, nosaltres som Marujita, som d'aquí a Barcelona, estem presentant el nostre primer disco i estarem aquí al Fòrum obrint el Festival Cruïlla de Cultures. La nostra proposta, que passa pel folk, el flamenc i el rock progressiu, us convidem a que la conegueu i disfruteu amb nosaltres d'aquest festival. És un plaer estar aquí i esperem que us agradi. Us esperem. Hola, somos Marujita, estaremos el 16 de julio en el Cruïlla, Barcelona. Somos los primeros, a las 5 de la tarde, el viernes. Os esperamos aquí puntuales.